En Miquel és d'Igualada i acaba de publicar un disc que es diu Ser Trencada. Ningú no l'esperava, o gairebé ningú, bàsicament perquè el feia sense cap discogràfica, sense cap productor i per estudi les golfes de casa seva, tinc entès. La seva única companyia en el procés creatiu ha estat la del seu germà. El 29 d'octubre l'àlbum estava llest i en Miquel va decidir obrir un fil a Twitter explicant d'on sortien totes les cançons. La història va ser retuitejada un munt de vegades i molta gent s'hi ha sentit identificada. Estàs pillat i no saps com dir-li. I a sobre esteu els dos a l'armari. No fa res, passa el temps. Arriba el puto càncer. I un dia se'n va. I escrius per treure el dolor per algun lloc. I avui, un any després, publiques Ser Trencada, el disc. El meu homenatge a ell, a tu, obro fil. Fa temps que no et trobo i no paro buscant-te en boscos salvatges on no t'hauria de... Miquel Nafria, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Una mica encaterrat, però bueno. Sí, ho has dit ara quan has arribat. Sí, sí, aquesta no és la meva veu normal, aquesta veu de Constantino Romero. Bueno, està guapa, però la veu nasal ens agrada moltíssim a nosaltres, eh? Sí, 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 sí. Molt a favor, bueno, molt a favor. Doncs farem més. Escolta'm, sembla que el 29 d'octubre Twitter va fer la seva màgia, no? Sí, sí, sí. Et va sorprendre? La veritat és que sí. No m'esperava tenir tanta repercussió ni que es retuitegés tant. I, pues sí, va ser molt, molt inesperat. Clar, allà et vas obrir en canal explicant-ho tot, ara ja ha passat un temps, ja has fet diferents entrevistes, n'has parlat amb molta gent. Pots parlar ja d'en Pau sense emocionar-te o has de seguir fent un esforç? Perquè, clar, surt el tema cada cop que t'entrevistem. Sí, la veritat és que sí, tothom vol escoltar la història, no? És normal, és el que molta gent ha connectat amb aquesta narrativa. Al final és una cosa molt universal, és el procés del dol i molta gent connecta per això. I parlar d'això, bueno, sí que és un tema sensible, no et diré que no, i també íntim, no? Però, bueno, estic disposat a parlar-ne una mica. Clar, clar, clar. Explica'ns una mica la història, perquè parlem d'en Pau, qui hagi llegit el fil de Twitter pot intuir i sap qui és, qui ens estigui escoltant i no conegui la història, òbviament ho desconeix. Quina relació teníeu? Qui era? Bueno, no, en Pau és un amic que vaig fer a la universitat. Jo vaig estudiar comunicació audiovisual a la Pompeu Fabra. I la veritat és que, bueno, pujàvem a la mateixa estació de metro, vam connectar ràpid i, bueno, em vaig enamorar profundament. És una cosa recurrent a la meva vida, enamorar-me de gent que no em correspon, no? I en aquell moment sí que jo no sabia si era gay o no, jo pensava que era hetero, la veritat. Però després sí que més tard m'ho va dir, jo encara estava a l'armari, però, bueno, mai li vaig arribar a dir que el que sentia per ell. I mai ho vaig fer, no? Bueno, i una mica el disc, doncs, parla d'aquests dels amors que mai seran, dels que, bueno, el que va ser i el que no va ser, no? Ara parlarem de tot això, però posem el primer tema de l'àlbum, que es diu Preludi. Quan vingui el moment de dir-nos adéu, es fondrà una part de mi. I quan s'hagi fos, quan s'hagi fet pols... M'he escoltat tota la tarda el disc i no sé si podem dir que, òbviament, que les cançons tenen un ordre, però a l'hora d'ordenar-les tinc la sensació que estan com de més tristes, per dir-ho d'alguna manera, a menys tristes? És a dir, quin és el recorregut? A veure, sí que tot l'àlbum és una mica depressiu i a poc a poc va venir llum, perquè al final és aquest procés de dol i al final s'arregla, no? Parla de la fase de l'acceptació. Però no sé què dir-te, perquè hi ha algunes cançons al final que tornen a baixar molt. Clar, és que quan l'estava escoltant hi ha una al final que dic, hòstia, m'ha tornat a fer un bessó aquí. Sí, sí, total, total. Però això també és reflex del procés del dol, imagino, no? Total, sí. Vull dir que hi ha recaigudes. Sí, sí. És una mica, són 11 cançons a la meitat i un interludi que parla més del moment del trauma, diguéssim, de la separació, de la pèrdua. I llavors les 5 que es venen són les 5 etapes del dol i les 5 anteriors són una mica aquest procés d'enamorament no correspost. Clar, llavors m'imagino que tu et poses a gravar quan encara és bastant recent. Sí, Déu-n'hi-do, era recent. Jo vaig començar a escriure una mica per treure-ho tot. Clar. I ja et dic, si ara fa un any d'això, ja fa un any i uns quants dies,
i sí, va ser un procés d'un any d'escriure i de produir les cançons. T'era difícil posar-te a cantar aquestes lletres i aquestes melodies? És a dir, físicament, vull dir, a mi jo crec que se m'encallaria la veu o, no sé, o haver de parar i tal, o potser t'anava bé, potser et servia com a teràpia. Sí, home, m'ha servit molt com a teràpia i sí que ha sigut difícil. Jo ja li vaig dir al Basté que algunes cançons em diuen aquí sembla que tinguis la veu com molt, la boca molt tancada, vocalitza més, tal... I és que en algunes estava en un mood d'haver plorat i que no... Que és el que hi havia. Però ja estava bé perquè buscava capturar aquest sentiment, no? És un disc molt casolà, no? Fet a casa. Com el vas fer? Jo parlava de les golfes, perquè no sé si et vaig sentir en alguna entrevista o he llegit algun lloc. Realment és així? Tenies un estudi casolà muntat a casa? Sí, va ser el confinament. Jo treballo d'editor de vídeo i vaig anar a casa dels meus pares, a Igualada. I allà vaig fer una mica com el Harry Potter, em van confinar a les golfes, em van fer fora de la meva habitació normal i em van enviar a les golfes perquè vam anar tots els germans, vam tornar a casa i de sobte no hi havia habitacions suficients, no? Clar. I a mi em va tocar les golfes. I allà em vaig muntar com... Vaig comprar uns tubos a PVC per l'Heroi Merlin, no sé si es poden dir aquí... Digue-la, es poden dir les marques que vulguis. S'ha dit, sí. Ja s'ha dit. Si llavors envien alguna cosa... Ja està fet. T'ho fem arribar. I vaig fer com una mena de sound booth, que és com, sí, una mena de... perquè no hi hagin ecos ni res. Vaig comprar una mica de mantes en proximitat local i unes altres per Amazon, però sí, vaig fer com una mena d'estudi i allà ho vaig gravar tot. Però tu havies cantat abans, havies composat? Jo la música la tenia una mica com a hobby, sí que havia fet algunes cançons sueltes, havia penjat alguna cover i tal, però mai havia fet això d'agafar 11 cançons, produir-les bé, aprendre jo també a produir, que va ser un procés durant el confinament de, doncs això d'aprendre amb el GarageBand, després vaig passar al Logic Pro, que són els de Mac, i això, molt tot autodidacta. T'haig de dir una cosa que no sé molt bé com dir. La tinc a la gola, a punt de sortir. Clar, és que, Miquel, jo escoltant aquesta cançó i el que has explicat a Twitter, és que t'ha passat tot, enamorar-te d'un amic. Sí. No saber si ell era gai. No saber si ell sentia el mateix per tu. Pensar que si li dius, que si no li dius... Clar, no saps si ell sent el mateix per tu. Aleshores, potser la relació d'amistat et feia patir que si li deies es trenqués la relació d'amistat. Zero fàcil. Tot plegat. Llavors, aquesta cançó és potser on la gent s'ha sentit més identificada, perquè en algun moment de tot això que expliques... Tots, en algun moment, hem passat aquí. En algun moment. És que és molt complicat, l'amor, eh? És una merda. No és fàcil. És molt complicat, sí. Ho faries diferent, ara? Perquè tu... Home, ara sí, perquè, clar, ara no estic a l'armari, s'hauria sigut més fàcil, jo crec, en part, això, clar. Suposo que hi ha persones que, escoltant el disc, s'han posat en contacte amb tu per explicar-te les seves històries. Què és el més recurrent que t'està dient la gent, un cop t'ha escoltat? Home, a mi m'obre molta gent dient això, que porta a escoltar tot l'àlbum plorant, que li ha anat molt bé per reobrir un dol i curar-lo, o que... Això. I a mi això m'omple molt, la veritat, perquè si hi ha algú bonic per mi en la música, és que a algú li serveixi, no? No només a mi, que a mi m'ha servit molt, però que hi hagi gent que també es pugui identificar i fer-se seva les cançons. Qui sap què fem aquí? Per què? Em fas patir, és un misteri, és un misteri. Escrius a Twitter, no us feu un mal innecessari, no construïu una relació basada en una il·lusió. Sortiu de dubtes, fora olles, deixeu les coses clares des d'un principi, no us desviviu per unes gotetes d'amor de qui no us les pot donar. És un forat negre. Jo aquí veig una mica com de ressentiment en l'amor, en aquestes paraules. Vas deixar de creure en l'amor? És un procés, jo crec que això de creure en l'amor és un procés que ve i va, no? És com, ara crec, ara deixo de creure, ara torno a creure, però sí que amb el temps potser el vas desidealitzant una mica, no? Perquè potser aquest moment que descrius allò de sortir de dubtes, de deixar-ho molt clar al principi, a vegades precisament la màgia de l'amor i sobretot del flirteig és aquell moment de que
et preguntes a tu mateix si l'altre sent el mateix per tu, sí, no? Sí. I la il·lusió de veure'l i tot plegat. Tu dius que... De bones a primeres. Bueno, té un punt divertit, té un punt divertit, també té un punt massoca, tampoc ho negarem, però sí que és una etapa, això, l'intríngulis, no?, de me quiere, no me quiere, tal. Clar. I tu, però si li dones molta bola, se'n pot anar tot. Es pot enquistar. Sí. Quan no veus ni on trepitges, quan no creus en res, en res. Clar, quan no creus en res. Jo l'estava escoltant i dic, amb aquesta cançó va tocar a fons. En Miquel, és la més trista del disc? Què explica aquesta cançó? Bueno, aquesta és una mica el moment previ, quan ja veus el moment, allò que mai esperaves que podia passar, ja sigui doncs, en una relació, quan veus que s'acaba o s'està a punt d'acabar, o quan el teu amic et diu tinc leucèmia, és aquest moment de dir com trec ara les forces, no? Com segueixo tirant endavant amb això, no? Clar, llavors suposo que hi ha hagut un moment delicat o que no ha estat delicat, que fins i tot potser ha estat bonic. Aquest disc suposo que l'has enviat o com a mínim la família d'en Pau sap que existeix aquest disc. Sí, sí, sí. T'han dit alguna cosa? Sí, la veritat és que m'han escrit quasi tots ells, tota la família. Van anar un a un, em van anar escrivint i va ser molt bonic perquè, bueno, jo crec que aquest disc havia d'arribar també a ells, no? I els hi ha arribat i els hi ha agradat i els hi ha servit, per tant... Jo ja aquí em vaig donar una mica per satisfet. Estic cansat d'haver de fer-me vell, de veure la vida escapant-se al davant meu. Si tu encara corres, ara és el moment. A molts de nosaltres ja no ens queda temps. Jo el trobo un disc fantàstic, que és veritat que se't fica un nus al coll i, a més, sabent tota la història, però, clar, em pregunto si a partir d'ara vols seguir fent música i si tens com el dubte de, com que aquest és un disc tan autèntic que ha sortit de tant endins, tens coses per explicar en propers discos? Vols continuar fent música? Aviam, jo sí, el meu sí que tinc ganes de seguir escrivint, sobretot perquè tinc més coses que curar i, per tant, necessito escriure més cançons. I sí que ara el que vull fer una mica amb aquest àlbum és intentar fer algun concert, vull fer alguna cosa molt, molt acústica, amb cordes, orquestal, i una mica estic mirant com fer-ho, perquè no és fàcil. No és fàcil. I s'ha posat en contacte amb tu alguna discogràfica o algun artista que tu admiris? A veure, doncs explica'ns-ho. No sé si ho puc dir encara. Ai, vaja. Però sí, m'han trucat, sí. Bueno, aquí I s'ha telefonat. I s'ha agafat telèfon. No, jugarem al joc del sí o no. Saps? Tu no, només pots dir sí o no. S'ha agafat telèfon i s'ha fet cafè amb una discogràfica. Si hi ha cafè... Bueno. Estàs esperançat? Sí, sí, sí. Això és el més important. Això és el més important. Sí. Ser trencada és el disc d'en Miquel Nafria, que avui ens ha vingut a presentar i ens ha explicat tota la història que hi ha al voltant. I res, Miquel, ens agradaria que abans de marxar, sé que has portat acompanyant, no? Has vingut amb els teus germans i hi ha dues guitarres, o veig aquí, dues guitarres, per tant, crec que ens pots cantar una cançó per marxar. Una cançoneta intentarem cantar-la amb aquesta veu. De nosaltres ja no ens queda temps, ja no ens queda temps, no, no ens queda temps, ja ens queda temps, no, no ens queda temps, ja ens queda temps.